Les xarxes socials han modificat radicalment la manera com els autors es relacionen amb els seus lectors. Ha fet que tot un seguit d'escriptors emergissin perquè tenien dificultats per donar a conèixer la seva obra literària. Vull dir, penso que és brutal l'impacte que està tenint les xarxes socials, des de coses realment bàsiques com són bases de dades, pàgines estàtiques, fins al que cada cop n'hi ha més, que són aquestes xarxes interrelacionades de gent que fa recerca, de gent que produeix i de gent que entén que el que cal és divulgar, difondre i, per tant, compartir, no? I aprofitar aquestes dinàmiques que existeixen en uns o altres països, però tens la xarxa com si fos un sol espai. La cosa escrita ha dut més cosa escrita, no? S'ha fet com comentaris, el que abans haurien sigut comentaris als marges o a peu de pàgina, ara surten a internet amb molta profusió. Certament, l'internet ha provocat canvis importants en la difusió de la literatura en general, de la literatura catalana i dels autors i les obres catalanes també. Home, jo em sembla que les xarxes socials han generat, diríem, noves maneres de, no només de difondre la literatura, sinó sobretot de crear opinió. Jo recordo la primera experiència de difusió de gran abast de la literatura per internet quan era corresponsal a Nova York i va sortir el primer iBook, és a dir, per internet, el primer llibre per entregues per internet de Stephen King. D'entrada, aconseguir fer que la literatura arribi a un públic molt més ampli del que podia arribar fins ara, sobretot a un segment de públic que potser fins ara hi era més reticent o hi havia intervingut menys, que és el públic juvenil. Un canvi cultural complet en tots els aspectes de la nostra vida. O sigui, des de que tenim internet, comprem d'una altra manera, ens entretenim d'una altra manera, viatgem d'una altra manera, ho fem tot, estudiem d'una altra manera. Quan parlem d'internet i de literatura, molt sovint sembla que estem parlant de dos enemics que lluiten, que estan en pugna. I en realitat, molt sovint, el que hi hauríem de veure més aviat són dos socis. Internet, i sobretot amb els dispositius mòbils, que és el més important, tots els tablets, els llibres electrònics, el que farà és democratitzar i universalitzar la literatura. Home, Lletra és una plataforma de difusió extraordinària de la producció literària catalana, sobretot la més contemporània. Crec que ha jugat un paper clau també en relació amb l'aprenentatge de la literatura. És una eina, és un recurs pels nostres estudiants. Inaugura una nova etapa en la projecció de la literatura catalana a la xarxa. No? Home, de Lletra el que m'agrada és que tingui un criteri. Un criteri perquè el problema que té internet és de, no és que hi faltin coses a internet, internet el que sobren coses. M'agraden molt les pàgines d'autors, m'agraden les entrevistes, però sobretot el que he trobat com a molt ric en algunes de les pàgines dels autors és quan el propi autor explica qui és, qui sóc i per què escric. Una cosa que em sembla evident és l'equilibri entre les diverses tipologies i menes d'informació que dona. Els múltiples enllaços que permet. Per mi Lletra és una pàgina web sobre literatura catalana que em garanteix una certesa de continguts. És que des del primer moment va pensar que podia difondre literatura i que al mateix temps, o sigui, que podria ser un gran aparador de la literatura catalana, però al mateix temps podria crear un nou tipus de literatura influenciat per les tecnologies de la informació, la wiki-literatura. A mi m'agraden els espais anomenats off-lletra, que són els de més participació. Aquí sí que som capaços de veure si tenim el potencial o si el projecte és prou bo com per atraure massa crítica. Lletra és important perquè és com una espècie d'aparador, no?, d'aquesta literatura catalana a la xarxa i, per tant, al món, i en allò que cadascú utilitza, en cadascú en el seu àmbit creu, doncs, per exemple, en el meu cas, quan jo em bellugo en àmbit internacional, quan em diuen què existeix, no?, de literatura catalana, què existeix en l'àmbit català en allò escrit, pots donar un autor, pots donar un altre, o senzillament pots dir
Mira't Lletra, no? Mira't Lletra, que aquí trobaràs coses perquè és molt senzill d'entrar, molt senzill d'interrelacionar i no t'hi perds. Un llibre és molt més complicat perquè has d'anar llegint-ho tot. Per mi és el veritable portal d'accés a la literatura catalana a internet. Jo crec que ells es presenten així, però és que realment és el paper que fa. Lletra té uns objectius i té uns entorns en els quals desenvolupar-los que són complementaris dels objectius i els entorns en els quals treballa la institució. I segur que junts podem fer allò que fem molt millor i arribar molt més enllà. El més maco de fer 10 anys no és mirar enrere. A mi no m'interessa fer una celebració només per mirar què hem fet, sinó l'oportunitat que ens obre de saber què volem fer els propers anys. I per nosaltres, totes les activitats que estem fent aquest desè aniversari tenen aquest valor afegit. Amb molta gent interessant, amb els nostres col·laboradors, amb els que formen part de tot aquest sistema literari català, estem repensant què farem els propers anys. Tenim unes taules rodones, estem fent uns debats, volem saber com estem ara i quins són els nostres reptes pels propers 5 i 10 anys. Aquest, per mi, és el motiu principal d'aquesta celebració dels 10 anys.